Porto 25 anys vivint al barri de l'Estació. La veritat mai vaig participar en les festes ni vaig assistir a cap activitat durant aquests 25 anys. Però aquest any serà diferent perquè aquest any estic a la junta de l'associació de veïns de l'estació, gràcies a una amiga meva que em va parlar amb mi, em va comentar que ella necessita que jo estigui amb elles perquè podia portar coses noves a l'associació. Clar, al començament jo tenia una mica de por perquè, clar, no sabia com... No sé com serà, què podia fer, la reacció dels altres membres de la junta, però la veritat estic molt contenta perquè em van rebre amb molt bona benvinguda, mai em vaig sentir que sóc diferent d'elles, ho passo molt bé ara a l'hora de fer la preparació de totes les festes. Tinc moltes ganes de veure com sortirà les festes aquest any, tota la preparació que em van fer, tot l'esforç de totes les noies, i aquesta vegada sí em sento que estic identificada i volia participar. Tinc tot el cap de setmana reservat des del divendres fins al dilluns per les festes. El barri de l'Estació sorgeix a partir de la construcció de l'esmentada estació de ferrocarril de la línia València-Tarragona, que entrà en servei el 1865 i que arribà a construir una colònia industrial ferroviària a l'actual carrer Barcelona a finals del segle XIX. A partir d'aquell moment, enmig d'un entorn plenament agrícola, van començar a construir-se habitatges unifamiliars i indústries que foren regulades a partir de la Segona República amb un pla urbanístic, podríem dir, parcial. Naixia el que primer s'anomenaria ensanche i que va desenvolupar-se de manera molt ràpida a partir dels anys 50 del segle XX, amb l'aparició també de diferents promocions d'habitatge protegit, construït en època franquista. El barri va créixer amb l'arribada de població nouvinguda, però sobretot amb habitants del barri antic de Cambrils, que es dedicaven majoritàriament a l'agricultura. Aquestes famílies cambrilenques varen endur-se cap al nou barri un patrimoni festiu que, amb l'arribada de la democràcia, cristal·litza amb la creació de la Comissió de Festes del barri de l'Eixample, fruit de la catalanització del nom oficial del barri a partir del final de la dictadura. Aquestes festes prenen el nom oficial de Festes dels Barris, unes festes que es van posar en marxa l'any 1979 i que recuperaven l'esperit de les antigues festes de barris que es feien a diferents carrers del barri antic de Cambrils, al voltant de la Diada de Corpus, i que estan datades des del segle XIX. La comissió va organitzar les festes fins l'any 2011, quan va néixer l'Associació de Veïns del barri de l'Estació. Les festes del barri de l'Eixample sempre han estat obertes a tota la població que hi ha participat durant molts anys de forma massiva. Durant la dècada dels 80, tant els balls de les festes de barri com la revetlla de Sant Joan es van convertir fins i tot en un referent comarcal i provincial. El model festiu mantingut al barri de l'Estació fins al segle XXI és una evolució molt clara d'aquella vuitada de Corpus que, fins als anys 50 del segle XX, el barri antic marcava l'inici de la temporada d'estiu després de la fira. Amb més o menys intensitat, actualment manté elements propis com l'engalanament popular dels carrers, la benedicció de tortells amb missa a l'ermita, els àpats als carrers, la presència d'elements festius propis com imatgeria o pirotècnia, la música al carrer, els balls de caire popular i l'autogestió dels veïns i veïnes de la festa.
També el fet de mantenir les dates al mes de juny és una de les característiques que fan de la Festa dels Barris un patrimoni immaterial festiu del municipi de Cambrils, que la ciutadania ha sabut adaptar als nous temps amb aportacions que milloren la festa, però sempre mantenint una essència reconeixible que cal preservar i difondre. Aquestes són imatges de les festes del barri de l'Eixample. Puntual a la 1 del migdia ha començat la tronada amb la qual s'avisa als veïns que al llarg de les properes hores les activitats es traslladen als carrers d'aquest barri. Sempre els pregons i inclús els escrits a la revista que tenim al barri de l'Eixample, sempre ho fem perquè hi hagi un fill del barri, o una persona que sigui molt vinculada al barri. I fins ara ho anem respectant. El que passa que com que fa tants anys i pràcticament no sé si hi ha alguna repetició, però poques. Llavors, cada any anem buscant. Qui pot fer avui, qui pot fer allà. Les festes dels barris, per mi, sempre han estat unes festes familiars. En especial, tinc el record de quan era petita i anàvem a casa la iaia amb la meva germana i mes cosines a vestir-nos de catalanes per anar amb la comitiva cap a l'ermita a beneir els tortells. Eren petites i ens feia il·lusió portar aquell vestit tan diferent de la roba de cada dia. El cabell el portàvem recollit amb la típica gandalla i la iaia s'assegurava que quedés ben recollit amb moltes pinces. Lluïem unes faldilles amb flors i davantals que van anar passant de cosina a cosina a mesura que ens fèiem grans i avui en dia encara les conservem. A més, als braços portàvem les mitenes, una mena de guants del mateix teixit que la gandalla i que ens arribaven fins a meitat de braç. A les pubilles i els hereus se'ls passava a buscar per casa ben aviat al matí, amb la banda de música tot despertant els veïns més dormilegues. La resta ens reuníem al passeig, que estava tot engalanat de festa, i la família ens feia fotos. La comitiva es desplaçava cap a l'ermita, donant la volta per passeig La Salle, amb els gegants i els capgrossos a ritme de la banda de música. Ens donaven els tortells tot just començar, i suposadament no els podíem tocar dels cistells que portàvem, però en realitat el que anàvem fent és agafar-ne a miquetes tot el camí fins a l'ermita. Fins i tot, un cop ja asseguts a les escales de l'altar, si se'ns feia pesada la missa, intentàvem menjar-ne de miqueta en miqueta el tortell, quan el rector no ens mirava. En aquestes festes, els protagonistes eren els pubilles i les hereus del barri. Les meves cosines van ser alguns anys de pubilles o de miseles. Recordo l'emoció que tenien de pujar al de l'escenari i que diguessin el seu nom per ser escollides. Sens dubte, una gran experiència i molt divertida quan eren petites. Començaré dient que un grup de veïns del barri van voler recordar amb molta il·lusió les festes que ells ja gaudien quan vivien al casc antic. Els primers anys amb xocolatada. L'any 1981 ja van fer festival infantil amb titelles, il·lusionistes i altres distraccions. I va ser a partir del 1982 quan van començar les cucanyes a la Rambla, per totes les edats, tant petits com també per grans. També en bicicleta es tractava de veure qui era capaç de passar un pal dins d'una anella que tenien penjada una cinta. El típic joc de la cadira, també el feien. Donaven voltes a les cadires i quan sonava el xiulet s'havien de sentar. I el que es quedava sense quedava eliminat. Una altra de les cucanyes molt peculiars era que es lligaven un fil amb una patata a la punta. L'havien de tirar trossos de sucre sense les mans. I la que van xalar moltíssim era que dos participants pujaven a un escenari, que al matí es feia amb caixes i fustes, i se sentaven un davant de l'altre, amb els ulls tapats. Intentaven posar una galeta sucada de xocolata a la boca de l'altre. També trencar l'olla, amb una gran corda que es penjava a un arbre del passeig. A la punta hi tenia una olla de ceràmica plena de xutxes. Un participant amb els ulls tapats i amb un bastó a la mà havien d'intentar trencar l'olla a cops de bastó. I fins ara cada any segueixen fent activitats per la mainada. I la nostra celebració de cada any era la de muntar un torneig d'escacs al mateix passeig, obert a tothom,
tant jugadors, veïns o si mateix passejants, la qual cosa queda reflexada en un bon grapat de fotografies. A destacar que un any van portar la festa a un gran mestre d'Uskaz, el ucranià Ruslan Provorov, que encara està en actiu, el qual van fer unes sessions simultànies amb ell. És a dir, que ell jugava amb uns 20 taulers al mateix temps. Al barri, aquest torneig que organitzem sempre és lliure per tots i el fem en sistema lliga, és a dir, tots contra tots, una partida al darrere de l'altra. Partides d'uns 5 minutets de temps, amb un rellotge aclastat per mirar, per calcular el temps i no perdre per temps. Mira, som una família del barri de l'Eixample, que durant anys vàrem viure i disfrutar d'aquestes festes. Ens agradava molt ballar i ho disfrutàvem. A més, venien colles d'amics i gent dels pobles veïns, amb moltes ganes de viure la festa. El passeig central estava ple de gom a gom i donava gust veure ballar els més grans, els petits, tots. Després s'organitzava un dinar al carrer pels veïns que ho volien gaudir i així feien també convivència de barri. I també gaudíem de les casetes de tir i els carrusels per tota la mainada, que s'ho passaven molt bé. I quan era la mitja part del ball venia l'hora del refresc, que per cert, boníssim, el cava i el tortell ja era un clàssic de la festa de barri. Els espectacles del barri de l'estació sempre han sigut molt macos i molt variats i amb molta participació. Se van fer els primers anys uns de barrets de cartró, el segon any se van fer barrets i vestits de paper, que va ser bonic, participaven moltes noies, i llavors s'han continuat fent amb unes orquestres molt boniques, uns concerts de música de l'Escola de Música de Cambrils, que també venien uns nens, feien concert i música infantil, feien tots dos. Llavors han vingut també a la Teca, un playback que també van fer, los Puccinellis, els pallaus Puccinellis d'animació dels nens, que això cada any ho han fet, perquè agrada molt. També feien les habaneres, fan, que això també es fa cada any, i moltes coses que hi ha, i com aquell que diu ni me ne recordo. El grup d'aquest de No pot ser, no pot ser, que són de Cambrils, que sempre actuen i cada any ho fan més bé, i coses de cada any més modernetes. El grup d'aquest del swing, que va pocs anys que ho han fet, i també és molt bonic. El màgic d'aquest de l'Ara, que també va agradar molt, i diria 1000 coses, però ja no me'n recordo de cap més. Sí, el grup de Cambrils, aquest Roba Estesa, que són unes noies que són molt famoses. El ron cremat se va començar a fer l'any 1992 i va ser la idea del Josep Maria Garriga, perquè resulta que allà baix a la Costa Brava se feia rom cremat de fa molts anys, perquè allà baix hi venien bastants marinos, que llavors la colònia Cuba era la colònia espanyola, i es pujava molt de rom. I d'aquella manera, no sé com, però van idear cremar el rom en sucre i llimona i uns granets de cafè, que és com ho fem nosaltres aquí tradicionalment, i va sortir el ron cremat. Llavors, el 1992 se va portar cap aquí baix i vam tindre bastant d'èxit, perquè el primer conjunt que va ser de cantar habaneres va ser el grup Mestral, que hi havia aquí baix al port. Hi havia un grup de cantants que feien un bon conjunt i cantaven molt bé. I llavors van estar 3 anys estant en nosaltres. Llavors vam anar canviant, cada any canviàvem de grups d'habaneres. Se feia el diumenge, algunes vegades dissabte, perquè el diumenge hi havia anys que es va fer ball i tot.
Va arribar anys que van fer ball, el diumenge també. Però en acabat van veure que el diumenge era molt... O sigui, era molt dolent per la senzilla raó de que l'endemà la gent tenia d'anar a treballar i tot això, i ja no es va fer. I llavors se feia les habaneres el diumenge amb el ron cremat i tot això a la tarda. Un o altre va voler provar el rom cremat de la Junta i va voler provar el rom cremat de dins a la cassola. Però com que estava flamejant se li va enflamar tota la mà i tot el got, perquè no es veu el foc. El foc és molt blavet i si no hi ha molt de foc no es veu. Llavors se va semblar que allí no hi havia foc i es va ficar el got i es va inflamar. Doncs hi va un gotet petit d'avellanes i ametlles, tot barrejat, i ara fiquem avellanes perquè són més barates, clar, perquè les ametlles mos costen molts calés. Hola, jo sóc una veïna del carrer Reus, que ara podríem dir que era el carrer més important, algú s'enfadarà, de les festes del barri de l'Eixample. Però, si més no, ens proposàvem ser un carrer no el més important, però sí molt destacat a l'hora de fer festes i trobades. Els dinars del carrer Reus eren emblemàtics, entre altres coses perquè no era només dinar, és que era un dinar que prèviament es reunia amb els veïns, decidíem quina decoració fèiem, decoràvem o guarníem el carrer amb una temàtica. Un any podien ser cactus, un altre any eren vaixells o un altre any eren girassols. I primer ja ens trobàvem uns quants dies abans, era com una festa de veïnat. Es trobàvem justament al magatzem del meu pare, on allà es anava acumulant tot el material. Era treball en equip a l'hora de muntar. Es començava al matí, la festa del barri ja eren esmorzar, dinar i algun any sopar. I era molt divertit, ens agradava molt als joves i començava, era com intergeneracional, perquè érem tant els veïns com els amics que portàvem amb els dinars que fèiem. El carrer Reus també era important perquè a la part de sota del carrer Reus també s'hi feia una altra festa, uns altre grup de veïns també s'hi trobaven. Després hi ha hagut altra gent que ha fet festa al carrer, o els bars del passeig també feien taules i feien dinars. Posteriorment s'han fet dinars al mig del passeig, però els orígens era que cadascú feia el dinar al seu carrer, o els que volien. També hi havia gent que feia dinars als magatzems particulars i llavors potser era més la família que no pas la gent del barri. Però recordo, eren unes festes entranyables. Doncs sí, el 1978, junt amb la creació de les festes del barri de l'Eixample, va néixer la colla vella del Ball de Bastons de Cambrils, que en aquell moment va ser composada per cambrilencs que ja havien format part de colles anteriors, i també la colla infantil, que la van formar veïns del barri que tenien entre 10 i 13 anys d'edat. Van decidir que en aquell moment els assajos els començarien als baixos del domicili de l'Anton Mendoza, que en aquell moment va ser el president de la colla. Posteriorment també es van emplaçar a la cripta de la Mare de Déu del Camí. Un temps més tard, probablement, possiblement entre el 1979 i 1980, la colla va començar a agafar més revolada, els hi van començar a sortir actuacions per tot el territori català. I un fet molt important va ser que va sorgir un impacte femení molt important en aquell moment, que va ser la incorporació de 15 jovenetes que eren del barri de l'Estació i del barri de la Vila, i això va suposar un fet molt inèdit perquè en altres colles bastoneres de Catalunya el paper de la dona era prohibit. Doncs res, el barri de l'Estació per nosaltres va ser un bressol i sobretot un impuls per la colla bastonera, i va marcar la història bastonera del nostre poble, perquè tot i comptar en parèntesis durant tots aquests anys, nosaltres seguim vius i seguim escrivint la història fins al dia d'avui.
Les baquetes se van començar el 1979 al 1993. Imagina't. Les feien allà on hi ha l'Ajuntament ara. Les baquetes era una odissea. Allí feien el mercadet. O sigui que el dimecres no es podia muntar a la plaça perquè hi havia una plaça per muntar. Aquell de la plaça arribava el dimecres a la tarda i començava a muntar. El dijous al dematí hi havia la plaça muntada. Venien aparellador, feien informe que aquella plaça, quan s'hi posés la gent, no s'enfondria, i aquest informe el divendres al dematí el anàvem a buscar a Tarragona i el portàvem a Governació de la Generalitat per retirar el permís per poder fer les baquetes. I primer es feia amb tancat, Els 2 primers anys se va fer amb un tancat, però... I amb bassa, no? No vau fer un forat. Bueno, llavors, dintre del que fos... Allà en corria la baqueta i hi havia un forat amb aigua perquè, esclar, el que es volia salvar que no estiguessin perquè a l'aigua la gent tingués distracció, no? Va passar que una vegada se va escapar una baqueta? Sí, va passar entre els tablons i va marxar, va sortir corrents de cara a la platja. Y claro, va a pasar por ahí, por el carrer Valencia, por Jaume I, y va a comenzar allí donde estaba el Copacabana a correr toda la costa. ¿Y vosotros qué? Y claro, nosotros corren alrededor, como de aquí a la puerta, que viene la baqueta, y los guiris que me decían, hostia, y feia fum, al aigua, y aquella corrents. Sí. Y al final es va ficar a la riera de Riudecols. De Riudoms. De Riudoms, és de Riudoms, no? Pues allà entre tota la maleza i tot això, sí. I allà va estar pues, fins que hasta les 8 o les 9 de la nit, o les 10. I l'amo que portava un camió, un Ebro, la cridava pel seu nom. Dice, si no marxeu d'aquí, la vaca no vindrà. Estava amagada. Pues el tio va marxar, bueno, natos amagats. Sí, sí. La va cridar pel seu nom i la vaqueta va vindre com un cavaller punt dintre el camió. Sí. Era de la ganaderia del Xarnego, no? Sí, del Xarnego de Tortosa. De Tortosa. Que anaven a contratar-lo allà. La marxa cicloturista del barri de l'Eixample de Cambrils té una relació de molt vincle amb el que són les festes del barri de l'Eixample des de l'inici. Ens hem de remuntar fins al 1982 per trobar una referència de la primera marxa cicloturista que va celebrar la penya cicloturista en l'entorn de les festes del barri de l'Eixample, que l'any 1972 van ser els inicis que es van dur a terme aquests actes festius, no? Allí al barri. En aquelles primeres edicions la marxa sortia del que és el passeig de l'Avinguda Vidal i Barraquer, sortia a les 8:30 al matí, era una hora molt aviat i donava inici a les activitats que es començaven aquells diumenges, no? El diumenge de barris era la primera activitat del matí. La participació era molt fluctuant i al ser una hora tan després de la nit de festa, no? Oscil·lava entre 100 i 200 participants, depèn de les edicions. No eren massives com va ser més endavant i com ho comentaré. Hi havia gent de totes les edats, teníem participants de joves, grans, de mitjana edat, i al finalitzar la marxa tornaven al barri i s'oferia un esmorzar popular que, com sempre, consistia en un entrepà de sardines o bé una xocolata amb coca, al igual que la resta de veïns. Va ser fins, no sé, a l'any 2001 que el format va ser molt similar, era un format de 8:30 al matí, el recorregut per diferents carrers i places de la població que anaven fins a Vilafortuny i tornaven. Algunes edicions se va arribar a passar inclús pel barri del Nou Cambrils, es pujava fins dalt al poble i es baixava per entrar una altra vegada al que era el barri. Eren uns entre 14 i 16 quilòmetres de recorregut, han estat sempre, depenent del circuit o recorregut que féssim. Va ser l'any 2002 que va haver un canvi, per donar-li una miqueta més d'importància i donar una miqueta més de rellevància amb això, i el primer que es fa és canviar l'horari de sortida. Es canvia de les 8:30, es passa a les 10:30. El canvi d'horari va donar a que molta gent que si la nit abans havia anat de festa, no, i tot això, pogués no tenir que matinar tant, no? I es va trobar això, que podia participar en una activitat el diumenge al matí sense tenir que llevar-se molt aviat. No? Van passar pràcticament
dels 200 participants. A la primera, no sé si va ser el 2002-2003, entre 400 i 500 participants, i arribem al 2011, faig un salt una mica d'així, perquè durant aquells anys del 2002 fins al 2010 van ser això, 400, 500, i el 2011 vam arribar a concentrar gairebé 1.100 participants. El diumenge al matí, a les 7, en peu de guerra, un ritual, la Carmeta escombrant el carrer, regant, donant ordres, explicant, avisant a la gent que no es descontessin a l'hora de comptar, fent uns comentaris, com havia anat l'orquestra el dia abans, si havien tocat bé, si no havien tocat bé, si havíem retirat molt tard. I llavors, quan ja ho teníem tot preparat, a remenar la xocolata, les altres a tallar la coca, preparar els taulells, a punt perquè la gent vingués, i una vegada ja estava tot a punt, era l'hora de retrobar-se amb els veïns, que tot i veure's cada dia, tot i viure al mateix barri, no es veiem cada dia, i conèixer gent nova, que potser no la coneixies. I també, llavors, les petites discussions, això, nena, fes bona mesura, aquest tall de coca és molt petit, posa'm en 2, que aquest me l'has posat molt petit. El bon dia es trobava a faltar, perquè molta gent sí, te deien bon dia pel davant, però d'altres que no, però bueno. I de veïns teníem els sardineros, que ells estàvem de prop, vull dir que si necessitàvem alguna cosa, doncs un s'ho deixava a l'altre, quan era l'hora d'aixecar les olles de la xocolata mos venien a ajudar, perquè pesaven, i la gent se repartien. Primer anaven a buscar la xocolata, encavar la sardina perquè fos calentat a l'hora de menjar, i no res, que vam estar sempre molt a gust, hi va haver molt bon ambient, i llavors també fer un esment especial als germans Cabré, que ens van deixar sempre al local, i el Josep també sempre va estar molt a gust amb d'altres. Ens convidava cada any, quan s'acabava, amb una copeta de cava, i no ho sé, llavors ara això s'ha incorporat gent nova, que asseguren el relleu que hi haurà. El tirar carretilles era una activitat que quan se celebraven les festes de barri, el barri antic de Cambrils, ja es feia. Aquesta activitat, la Comissió de Festes, quan va començar a fer les festes de barri a l'Eixample, la va recuperar. Inicialment els veïns que volien tirar carretilles compraven les barretilles i les carretilles i les tiraven per allà. Primer es tiraven a traca i han acabat uns quants. Això es va anar mantinguent uns quants anys, fins que l'any 1985 es va crear el grup de Diables. Això va comportar una miqueta més d'ordre amb l'activitat aquesta. Els veïns que volien tirar cartilles es podien tirar igual, però llavors amb el grup passejàvem pels carrers del barri. Altrament només se centràvem a la Rambla del Josep Vidal i Barraquer. Sempre vam fer el correfoc al barri des que es vam constituir fins l'últim any. El barri l'últim any va ser el 1999. O sigui que del 85 al 99, gairebé 15 anys, 14 anys, vam estar fent correfocs per les festes del barri. Obríem les festes amb el correfoc. Inicialment portàvem uns vestits molt senzills, vermells amb una capa negra, amb una capa petita, una capolina. De mica en mica aquells vestits se van anar transformant, els vam anar adornant, posàvem cua de rata de diferents colors, fèiem figures de dimonis que les cosíem al damunt, la capa es va allargar i teníem pintats uns dracs. Això, ja et dic, va durar gairebé 15 anys. De mica en mica no hi va haver continuïtat, fins que l'any, ja ho he dit abans, del 1999, vam acabar l'activitat. Vam deixar de tindre cap activitat i allí es van quedar els vestits penjats i el barri sense coets. Ara fan 20 anys els cagarrieres, això ho vull comentar perquè almenys vaig tindre la satisfacció que allò que havien fet nosaltres ho va recollir un altre. I ells van recollir el testimoni. Me van vindre dos nois a casa i em diuen, mira, és que volem muntar un grup de diables i com que els vestits, els tenia guardats en un armari, vaig al magatzem, vaig obrir l'armari, dic, aquí els teniu els vestits, aquí teniu els bastons, aquests bidons d'aquí són els que fèiem servir per posar les carretilles i traslladals, i aquests sorrons són els que queden dels que no es van cremar.
i ho van prendre tot i ells li han donat servei i lògicament han creat un grup de diables admirable per a mi. Volem finalitzar aquesta projecció desitjant llarga vida a les nostres festes i agraint a totes les persones que han fet possible aquest audiovisual i els 45 anys de les festes veïnals del barri de l'Estació. Unes festes que han servit i serviran per al retrobament i per a la millora de la convivència de la gent del barri. Moltes gràcies i visca les festes del barri! Visca les festes del barri! Visca les festes del barri!